Bon dia, confinats! 31 de març, el dia que tradicionalment arriben els falciots a Girona. I avui, 31 de març, fa exactament 100 anys que va néixer el meu avi, que es deia Pons Feliu, igual que jo, que el meu pare i que el meu fill. Estem molt contents de la participació a la crida que vam fer, que ens enviéssiu a través d'Instagram fotografies de la cotxa fumada. N'hem rebut moltes i de molta qualitat. Hem quedat desbordats. Però us animem a seguir-ne enviant a través del hashtag amb prismàtics al Terrat. Però avui el plat fort és a l'Hospitalet de Llobregat, la segona ciutat més important de Catalunya. Bon dia des de l'Hospitalet de Llobregat, la segona ciutat de Catalunya i la més densament poblada. Només en aquest barri de Sant Josep tenim 32.000 habitants per quilòmetre quadrat i pocs arbres. De fet, d'aquí tot el que veiem, com veieu, són edificacions, terrats i una mica de cel, que és on aquests dies estem observant ocells i apuntant-los a les xarxes, com són Iber, com són Ornitocat. Aquests dies estem observant la migració dels ballesters que crien en aquesta zona, en aquelles parets d'aquells edificis alts dels anys 70, i que és un dels principals interessos d'aquí de la ciutat. També tenim una parella de cotxa fumada que s'ha posat a criar fa poc, i ocells que hi ha aquí a la vora, com ara pardals, cotorres que passen volant, els coloms, alguna cadernera que hem vist que portava elements per fer nius, segurament algun dels parcs que hi ha per aquí a la vora, però que no veiem des de la finestra. Sempre es pot veure alguna cosa. Han passat per aquí volant gavians foscos, ahir la nit una xivita, bernat pescaires, esplugar bous, esparver, fins i tot dos falcons mostatxuts. O sigui que encara que visques en el lloc més densament poblat de Catalunya, que no tinguis ni un arbre a la vora, sempre hi haurà potser un petit dos de cel, o ara mateix, per exemple, ens estan passant aquí damunt uns 4 ballesters, que sempre alegren la vista. Vinga, molts ànims i sempre en positiu. A sumar des de qualsevol lloc, que tot contribueix a la ciència ciutadana. I vosaltres, què heu sentit des del vostre balcó de casa? Es faré un exemple, el xoriga comú. Adeu a tots i a totes. En Lluc ens ha imitat, i molt bé per cert, el cant del xoriguer. Com que el repte de la cotxa fumada va funcionar molt bé, us en proposem un altre per riure tots plegats. Que ens envieu a través del hashtag d'Instagram amb prismàtics al Terrat gravacions vostres de vídeos imitant cants d'ocells que teniu al voltant de casa. Jo també et prometo imitar-ne algun demà per riure molt. Fins demà, confinats!